A l'estat espanyol, l'energia és molt cara. Paguem més per l'electricitat que a països més rics com el Regne Unit o Alemanya. El gas és més car que als Països Baixos o Luxemburg. I la benzina també és més cara. Tot i això, com que en paguem pocs impostos en comparació a altres països, no ho notem en el preu final. Això és un bon negoci per les companyies petrolieres, però no per a l'Estat. És obvi que un preu elevat de l'energia representa una càrrega molt gran pel ciutadà, però també pel món de l'empresa. Una indústria que fabriqui ventiladors, per exemple, com més pagui per l'energia de la fàbrica i el transport, més car haurà de vendre. I quines en són les causes? Una és que l'Estat espanyol depèn massa de les importacions de combustible. La segona és que energèticament està molt aïllat de la resta d'Europa. I la tercera és que el sector està dominat per un oligopoli. Si això ha pogut passar, és perquè, per ignorància o mala fe, tenim una molt mala regulació del sector de l'energia. Amb la independència tindríem l'oportunitat de canviar-la. Però com hauria de ser? Abans de dir-ho, hem de saber cap a on volem anar. Dinamarca, per exemple, s'ha marcat un gran objectiu pel 2050, deixar de dependre dels combustibles fòssils. Per això, des de fa temps, aposta per l'eficiència energètica i les renovables. A Catalunya hem de decidir el nostre model en funció dels nostres interessos, necessitats, fortaleses i limitacions. Un model amb un ampli consens entre les forces polítiques i agents socials que no vagi canviant en funció de qui hi ha al govern. Per què és important que sigui així? Tant una gran empresa que construirà una central elèctrica com el particular que vol instal·lar plaques fotovoltaiques al terrat necessiten seguretat jurídica. És a dir, saber que les lleis no canviaran, perquè les inversions en infraestructures energètiques són molt costoses i es pot trigar anys a amortitzar-les. Si tenim un model clar, ja decidirem quines són les idees més adients. Potser canviar la regulació de l'urbanisme i la construcció per aconseguir edificis amb emissions zero, o millorar el transport públic i fer més eficient el privat, aprofitar les hores de sol i el vent, o potenciar la creació d'una indústria dedicada a l'eficiència energètica. O potser tot plegat. Dissenyar un model energètic millor que el de l'Estat espanyol no és difícil. El que és difícil és que l'Estat espanyol ho faci. Amb la independència, només depèn de nosaltres. Proposa les teves idees a decatalanproject.org. Entra i participa.